Va, doncs ara sí, continuem en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona, en plena onada de calor, amb l'estiu meteorològic ja començat i les ganes de moltíssima gent de refrescar-se a la mar, de gaudir de la platja. Unes platges, val a dir, que després de les llevantades dels últims mesos, en bona mesura, aquesta setmana s'estan recuperant mercès a les intervencions del Ministeri per la Transició Ecològica i el repte demogràfic. En el conjunt de les platges dels diferents municipis de la demarcació de Tarragona, per la seva millora, enguany hi ha previst una inversió d'1.350.000 euros. I les actuacions que principalment s'executen amb aquesta partida consisteixen en posar sorra en espais on els diferents temporals dels darrers mesos han fet que les platges hagin quedat malmeses o fins i tot desaparegut. Així, fent referència a xifres, s'ha de destacar que la partida anual de 230.000 euros que es destinen habitualment a aquest tipus d'obres s'hi han afegit enguany 1,3 milions per intervencions d'emergències proposades pel nostre següent convidat. Passa un minut del punt d'un quart de cinc de la tarda i és moment de saludar-lo. Antoni Espanya, cap provincial a Tarragona del Servei de Costes del Ministeri per la Transició Ecològica. Molt bona tarda i benvingut al programa. Gràcies per acceptar la invitació. Hola, bona tarda a tothom. Amb aquesta partida d'1,5 milions d'euros s'ha calculat poder regenerar les platges Llarga del Miracle i la Rabassada de Tarragona, Segur de Calafell, el Francàs del Vendrell, el tram nord de la platja Llarga de Roda de Berà, la platja d'Altafulla, el sector llevant de la platja Llarga de Salou, la platja de Sant Pere de Cambrils, el tram entre la Riera Peixarota i l'Estany Gelat de Mont-roig del Camp, les platges de l'Arenal i l'Almadrava de l'Hospitalet de l'Infant i les platges de l'Alguer i Pixavaques de l'Ametlla de Mar. Com es troben a dia d'avui tots aquests treballs? En el cas d'Altafulla, ho dèiem tot just fa un moment, han començat aquest dimarts. Quins manca ara per fer? Sí, efectivament, vam començar la setmana passada. Les prioritats que teníem damunt la taula eren Roda i Altafulla, que estaven molt mancades de sorra. En aquests moments estem continuant treballant amb Roda, que acabarem aquesta setmana. I estem tota la setmana treballant a Altafulla, també estem treballant a Salou i la setmana que ve tornarem a treballar a la platja Llarga de Tarragona i anirem en paral·lel perquè hem fet diversos lots en diferents empreses i estan treballant totes en paral·lel i en paral·lel doncs, anirem treballant a Cambrils, a Hospitalet, a l'Ametlla de Mar i a Calafell. Bueno, espero que per finals de mes, potser ens quedarà algun serrell a començaments de juliol que no haurem pogut acabar perquè ho estem executant tot molt ràpid, tot el ràpid que podem, però hem d'entendre que és millor tancar la platja, que estem a juny, que encara molta gent no té vacances, els nens encara estan a escola i moltes famílies encara no s'han reubicat a les seves residències, que fer-ho més endavant, perquè llavors sí que provocaria un destorb important. No? Intentem ensenyar-vos en horaris entre setmana, i els caps de setmana deixem les platges lliures perquè la gent pugui anar-hi, i bueno, espero que en poques setmanes tinguem les platges com la gent espera que estiguin per poder disfrutar-les durant tot l'estiu. Senyor Espanya, donat que hi ha aquest relativament poc temps de marge per poder treballar sobre el litoral, donat que les llevantades podrien haver-se allargat fins a finals de maig i, per tant, aquests treballs de regeneració s'han de demorar el màxim temps possible i donat que ens trobem ara ja en plena onada de calor. És fàcil de complir els pronòstics, les previsions que hi ha a l'hora d'executar aquestes feines o sempre pot sorgir algun imprevist, com per exemple que en moltes d'aquestes platges, en molts trams d'aquesta costa, ara mateix hi ha l'anificació del corriol camanegre, que és una au protegida i en perill d'extinció, que pot també condicionar la manera com s'han de dur a terme les feines. Sí, efectivament no és fàcil perquè, com tu dius, estem en plena anificació d'aus litorals. El corriol és una espècie que a partir de finals de març, començament d'abril, ja pot començar a fer niu. És cert que enguany hem tingut una primavera inusualment convulsa, en un mes de març que hem tingut 20 dies de pràcticament llevant ininterromput i un mes d'abril amb també cada setmana temporal de llevant. I això fa retardar també les postes de les aus, no? En el cas concret del corriol. Per sort, no tenim molts casos on llevat del Delta de l'Ebre, doncs a la costa de Tarragona hi ha llocs on crien el corriol camanegre, però no solen ser llocs conflictius. En el cas concret d'Altafulla, la veritat és que a finals de la setmana passada no teníem molt clar si podríem començar l'operatiu que havíem dissenyat o no, perquè bueno, estàvem en contacte amb el grup de la Sínia, els que tutelen aquest espai natural de la zona del Vinyet.
ens van informar que hi havia un niu de corriol, que havien sortit els polls i que, perquè bueno, els polls de corriol a la que naixen i abandonen el niu i van seguint els pares. I en base a aquesta informació ja vam preparar tot l'operatiu per aquesta setmana actuar. No? Però ens vam assabentar que de seguit se va posar una altra parella de corriol a nidificar. I bé, vam estar estudiant la situació amb els de la sínia. Vam veure que hi havia un possible encaix de fer les obres i no destorbar el niu per la distància en la que estava. Vam acordar uns horaris de treball de 9 a 6 per evitar els horaris de màxima activitat del corriol, que és abans de les 9 del matí i després de les 6 de la tarda. Vam acordar unes rutes d'evacuació de la sorra que anessin el més llunyanes possible del niu, també una zona d'extracció que està a 300 metres del niu i, per tant, que en principi no havia de provocar cap destorb. També ens van comprometre una vigilància ambiental durant tot l'espai que durés l'obra i que si sortia algun incident paralitzaríem immediatament l'obra. I en base en aquestes premisses, de comú d'acord amb la Generalitat i amb el grup La Sínia i amb l'Ajuntament, evidentment, d'Altafulla, doncs, hem iniciat avui les obres que esperem que transcorreguin en tota normalitat i que durant aquests 4 dies poguéssim aportar el màxim de sorra a tot el frontal del passeig i a tota la zona de Boramar i Cal Vitali per guanyar una mica de platja i per evitar, bueno, ara estem evidentment a l'interciclo d'estiu, no es preveuen cap sorpresa meteorològica, però almenys per recuperar una mica de platja que de la sorra que va marxar per aquests temporals, que aquesta sorra no ha marxat de la platja. Està dins de la platja, però està a la banda submergida. Està a una cota d'entre menys 5 i menys 2 metres i el normal és que aquesta sorra vagi sortint durant l'estiu. El que passa que, evidentment, si no haguéssim fet aquesta aportació extra de sorra, doncs no. Les platges no estarien en condicions d'acollir, doncs, tenir una capacitat d'acollida com la que tenen habitualment a Altafulla, no? I per això hem actuat. Senyor Espanya, i en casos com, per exemple, aquest, que no sé si es donen en tot el litoral, que al final la sorra que s'han endut les llevantades la trobem en aquestes cotes, menys 5, menys 2 metres, com ara bé explicava. Com és que s'opta per moure sorra d'una banda a l'altra i no, per exemple, de dragar el fons marí, donat que és aquesta fondària prou raonable, perquè ens entenguem. No se n'ha anat la sorra a Mallorca, sinó que la tenim just al davant de cada una d'aquestes platges. Sí, bé, bueno, vivim en una societat molt complexa des del punt de vista normatiu i tot el que són moviments mitjans marítims requereixen un procediment de tramitació ambiental molt complex i llarg. No vull dir que amb això que no es pugui fer, però si haguéssim optat per la via de dragat marí, doncs possiblement fins d'aquí 2 anys no haguéssim pogut fer els moviments de sorra. En canvi, treballar en platja seca, si tu garanteixes que no tindràs afectacions a zones de nidificació d'aus marines ni que afectaràs vegetació natural, i més en el marc d'obres d'emergència que treballem, que ens permet una certa discrecionalitat i de comú acord amb totes les parts implicades trobar una solució bona que no perjudiqui pues, cap valor natural, és molt més ràpid i molt més senzill com s'ha vist. No? Clar, el fons marí, abans d'actuar, pues, s'ha fet una sèrie d'estudis perquè poden haver prats de faneroga, més de posidònia o altres valors naturals que abans d'actuar s'han de saber on són, si s'afecten o no, quines mesures preventives s'haurien de fer i tot això pues, són uns treballs previs que requereixen un treball important. I després una tramitació ambiental que normalment dura tot un any. Per tant, de moment no hem optat per això. De moment hem optat a totes aquestes 4 platges més conflictives que tenim en aquests moments, que a les 4 els passa el mateix, no? La platja del Miracle, la Llarga de Tarragona, Vinyet d'Altafulla i la platja Llarga de Roda, que totes al nord tenen un dèficit de sorra. Hem optat per fer moviments preventius de sorra a l'espera de saber què és el que està passant en aquest sector de costa entre el port de Tarragona i el port de Roda d'Ebre. Que no sabem exactament què és el que està passant, necessitem un diagnòstic fet per alguna entitat tècnica que ens digui què està passant i en base en això pues, donar les respostes que calguin. Estarem a l'espera d'aquest estudi de les dinàmiques de la mar per tal d'entendre què passa en aquest tram de la Costa Daurada. Tot i així, vostès tenen ja una hipòtesi que els porta a pensar en un canvi del sòl marí fruit del temporal Glòria.
Sí, efectivament, fins que no tinguéssim les conclusions d'aquest estudi dinàmic electoral, no sabem exactament a què ens enfrontem, però evidentment tenim dos escenaris. El que estem davant d'un episodi d'extrema fragilitat de les dinàmiques litorals provocades pel temporal Glòria, que va ser un episodi d'una extraordinària virulència fa 2 anys i mig, després agreujat pel Filomena de l'any passat i, com ha acabat de fer malbé aquests temporals inusuals de primavera. No? Si el diagnòstic fos aquest, amb moviments preventius de sorra seria suficient perquè les platges al final són ecosistemes naturals que tenen la seva capacitat pròpia de retorn a la normalitat, de resiliència, que se'n diu. Ara bé, si l'estudi dinàmica conclou que estem davant d'un fet regressiu ja irreversible, llavors aquí hauríem d'aplicar ja mesures de tipus estructural, no preventiu. I això vol dir, pues, evidentment, plantejar la possibilitat de fer espigons submergits paral·lels a la costa, el tipus el que hi ha davant de la desembocadura del Gaià, però submergits, per mitigar l'efecte dels temporals i a la vegada estabilitzar les platges. I això combinat amb retranquejar la platja allí on sigui possible i fer regeneracions, proteccions dunars allí on sigui possible també, perquè evidentment doncs Altafulla té un sector de litoral on això seria possible, però hi ha altres sectors que hem de reconèixer que no hi ha espai com el passeig marítim, no? La zona que dieu de botigues de mar, que allà doncs, la platja queda molt estreta i allí és molt difícil poder fer aquest tipus d'actuacions. Però la resta, on se pugui fer, sí que ho hem de fer, ho estem parlant amb l'actual consistori i, bueno, de moment, doncs, fem aquesta actuació a l'espera de tindre aquest resultat ja més definitiu. De moment, el govern espanyol sí que ha manifestat que no aposta en els espigons a l'hora de salvar la costa. Espigons, de moment, queden descartats a l'espera de saber quines són les conclusions d'aquest estudi que estan realitzant, senyor Espanya. Sí. Bé, els espigons poden ser combinats, poden ser dins a mar, però també poden ser a la costa. El que passa és que això fer una rigidització de la costa que, evidentment, si no és d'alternativa, en algun lloc s'haurà de fer, però la filosofia actual del Ministeri és de conscienciar-nos tots que estem davant d'un fenomen de canvi climàtic, que el nivell del mar anirà pujant progressivament, que els temporals cada vegada seran més virulents i que hem d'anar retrocedint allà on sigui possible, a la curta, i a mitjà llarg termini doncs, buscar els instruments per fer que això sigui possible. Evidentment, allò no sigui possible, a la curta l'única manera de defensar-nos serà amb actuacions dures. No? Això no, evidentment no deixarem exposat doncs, franges de zones urbanes per no descartar accions dures. Però hem de ser conscients de l'escenari en el que estem i que una acció dura comporta a posteriori pues, fer una planificació urbanística del sector que s'ha rigiditzat per veure com podem retranquejar aquell sector de costa. No? Evidentment, estem parlant de planificacions a mig de termini, a 15, 20, 30 anys, però que això s'ha de començar a posar damunt la taula perquè és el que ens trobarem si no actuem ja. Senyor Espanya, els desacords en la gestió del litoral en el si de la classe política dels municipis de costa és més que evident. Veiem com les actuacions entre poblacions en moltes ocasions no s'assemblen en res o com algunes decisions que no satisfan acaben esdevenint el detonant fins i tot d'una moció de censura. Quina és l'opció vàlida a dia d'avui per salvar platges i alhora teixit econòmic en el dia a dia, però a més, pensant ja en l'esdevenir a llarg termini? Bé, sí, la veritat és que la costa genera moltes passions, no? Perquè, evidentment, la costa pues, és un espai on es desenvolupa una activitat econòmica molt important i ara que s'acaba la pandèmia ho podem tornar a comprovar. I també és un sector on tothom s'atreveix a opinar. No? Jo, a vegades, així mig en broma, dic que és com el futbol, no? Que tothom, quan s'acaba el partit, tothom és entrenador de primera divisió i tothom sap el que s'ha de fer, com s'ha de fer i en quin moment s'ha de fer. Però la costa és un ambient natural, és un ecosistema viu. No podem pretendre que sempre estigui igual com l'inconegut. De fet, si només cal rebobinar els que tenim una certa edat, la platja nostra de referència de petits
com era i com és ara, 20, 30, 40, 50 anys més tard, i segur que ha canviat perquè s'ha anat movent. I en això tots ens hem de mentalitzar, no? I jo crec que la costa és una de les qüestions d'un aspecte de gestió del que hauríem d'intentar evitar fer política. Perquè al final és un problema de tots i entre tots l'hem de resoldre. Hi hagi qui hi hagi al davant de les institucions. Jo ara estic aquí de cap de costes, d'aquí uns anys no hi seré, però qui vindrà darrere meu haurà d'afrontar els mateixos problemes que jo i el mateix els que estan davant dels ajuntaments i tots, al final, el que hem de donar és una resposta raonable al problema que tenim. No? Però jo dic que cal molta pedagogia. Jo, en aquest sentit, sempre que m'inviten a participar en un mitjà de comunicació, accepto perquè crec que un dels meus papers és fer pedagogia i explicar a la gent la situació en la que estem i com entre tots hem de col·laborar a trobar una solució. Però també aquí s'han d'implicar tothom, la societat, les administracions, les empreses, els operadors turístics de primera línia de mar, els mitjans de comunicació, com esteu fent, i anar-nos mentalitzant del que ens ve i les solucions que hem d'anar assumint entre tots. Senyor Espanya, més enllà de cap província a la Tarragona del Servei de Costes de l'Estat, vostè és biòleg de professió i coneix molt bé també aquests ecosistemes dinàmics com són les platges, el litoral, al que ara feia referència. Se sap fins on les persones hauran d'acabar renunciant, a quines cotes, el terreny que haurà de tornar al mar? Hi ha informes com, per exemple, el litoral al límit que permeten començar a fer un dibuix del que encara hi ha per arribar. Bueno, és difícil de dir. Sí, efectivament, soc biòleg, vaig treballar 16 anys al Parc Natural del Delta de l'Ebre, soc del sud del Delta de l'Ebre. Estic molt acostumat a la gestió d'espais litorals i bé, això m'afegeix un background personal que intento portar en aquests moments una mica delicats, no? Evidentment, l'escenari en el que estem treballant des del Ministeri és que d'aquí fins a l'any 2040-2050 el nivell del mar pujarà entre 15 i 20 centímetres i a l'horitzó 2100, si no es revertix el canvi climàtic, estem parlant de 80 centímetres. Si això és així, espais com el Delta de l'Ebre desapareixeran en un 70% de la seva superfície. I zones de la costa, que en aquests moments ja comencen a ser problemàtiques, com pot ser, per exemple, Altafulla, la platja urbana d'Altafulla, la zona del Francàs, la platja llarga de Tarragona, doncs també tenen un horitzó molt negre, no?, d'aquí al 2050. Jo personalment considero que el que hem de fer ara és treballar per solucions a l'horitzó 2040-2050. Perquè si hem sigut capaços de mitigar o revertir el canvi climàtic, doncs allò que hem pogut fer, doncs, per ben fet estarà, no? No sabem el que passarà d'aquí 20-30 anys. No sabem fins quin punt haurem aconseguit aturar les emissions de gasos d'efecte hivernacle o les haurem empitjorat. Potser les previsions que tenim encara s'hauran empitjorat. Per tant, jo personalment treballo en aquest horitzó d'intentar resoldre els problemes a 20-30 anys vista, a 2040-2050, i els gestors que hi hagin al capdavant de les institucions en aquell moment hauran de continuar unes polítiques que seran ja bé de frenada o bé d'acceleració d'això al canvi climàtic en funció de com el conjunt de la humanitat haurem sigut capaços de fer front a aquest repte que tenim en aquests moments al món, no?, a la Terra. Què li sembla la creació de la taula de municipis per un litoral sostenible que va des de Sitges fins a l'Hospitalet de l'Infant? A nivell teòric, d'intercanvi d'impressions, d'idees entre municipis, s'entén com a quelcom vàlid, que és positiu de cara a la pràctica. No sé si s'acaben d'executar totes les idees que s'hi posen en relleu. Quins són els reptes que hauria de tenir aquest múscul tan fort que s'ha creat en el si dels municipis? Bé, tot el que sigui agrupar les interlocucions entre administracions és positiu. Per exemple, en el cas del Delta s'ha creat una taula de diàleg, una taula que es diu de consens, que agrupa els 7 municipis i que s'ha erigit com a interlocutora única de la Generalitat i de l'administració de l'Estat per fer front als problemes de regressió del Delta. El mateix amb aquest conjunt de municipis del litoral, des d'Hospitalet fins a Sitges. L'important és que ells facin un diagnòstic que sigui acceptat per tots. És a dir, primer que hi hagi una posició unitària, un diagnòstic que sigui compartit per tots els municipis. I una vegada aquest diagnòstic el tinguem fet i tinguem clar quines són les accions que ells consideren que s'han de fer, que es traslladen
a la Generalitat i a l'Estat, perquè difícilment amb un bloc d'ajuntaments tan important com tu has explicat, se pot no fer cas, no? És el que està passant al Delta de l'Ebre, és un òrgan d'interlocució privilegiat. A més, des de les administracions ho agraïm que hi hagi aquest esforç i treball previ de posar-se d'acord tots els municipis abans d'anar a parlar a administracions superiors, perquè ja ens està bé molta feina. I també una cosa que moltes vegades passa en administracions superiors, no? Que un ajuntament te demana una cosa i el del costat te demana la contrària. I al final, doncs clar, te quedes una mica entre l'espasa i la paret i per no posar-se d'acord moltes vegades hi ha una inacció fruit d'aquest desacord, no? Per tant, jo tinc moltes esperances en que aquesta mancomunitat d'ajuntaments doncs, faci propostes positives que es puguin acabar traslladant en obres executives. Senyor Espanya, una última qüestió. Ens explicava tot just fa un momentet quin és el ritme d'aquestes intervencions, d'aquesta regeneració de les platges que ha començat fa uns quants dies, que s'allargarà fins a final de mes, potser fins i tot primers de juliol, amb una dotació pressupostària extraordinària per fer front a aquestes llevantades, doncs, enguany, que també han estat molt més contundents si ho comparem amb anys enrere. Quins seran els tempos a partir d'ara, un cop s'hagin ja recuperat totes aquestes platges per l'estiu a l'espera dels resultats d'aquest estudi que estan realitzant des de l'executiu espanyol? Sí. Bé, l'estudi de dinàmica litoral tardarà un any a tindre les conclusions. Una vegada tinguéssim les conclusions, si la conclusió és que estem davant de les seqüeles de la Glòria, doncs continuarem amb moviments de sorra. Si estem davant d'un escenari de que hem d'aplicar mesures estructurals, el primer pas serà redactar projectes executius que vagin en aquesta línia i que siguin i passar tota una tramitació de tipus ambiental. Estaríem parlant d'un any, un any i mig més, i després executar l'obra. És a dir, que des d'avui fins que es vegi obra, estaríem parlant de 3-4 anys. Per això, l'única manera de conviure amb aquesta meteorologia doncs és movent sorra, que evidentment jo sóc el primer en reconèixer que és una solució temporal, un pedaç, si li voleu dir, però que és l'únic instrument que tenim per conviure amb aquesta meteorologia tan endimoniada que ens ha tocat viure a la generació actual. Antoni Espanya, cap provincial de Tarragona del Servei de Costes del Ministeri per la Transició Ecològica. Gràcies per acceptar la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Molt agraïts. A vosaltres per donar-me l'oportunitat d'explicar-me en directe. Bon dia a tothom.